Bon dia. Abans de parlar de la prèvia purament, vull que em diguis el grau de satisfacció que tens de pràcticament ja tenir confeccionat la plantilla per afrontar la temporada. Bueno, content, no? Però sempre m'he mostrat en aquest aspecte bastant tranquil, crec, no? Els jugadors que teníem estaven treballant molt bé i bé, doncs ara que estem acabant de completar la plantilla, pues content i quan abans puguem treballar tots junts serà molt millor pel grup. Del Shaquille, també a l'anterior roda de premsa, Joaquim ho ha deixat clar, que està en aquest tràmit final. És la peça aquesta que el cos tècnic desitja per ocupar la posició de 5? Sí, és un jugador diferent al que tenim, no? En aquesta posició i pues, segurament ens obre un ventall d'opcions tant ofensives com defensives, diferents a les que ja hi ha dintre de l'equip, no? Crec que pues, jugadors com el Massin o el Ibu són jugadors més de pick and roll, no? En canvi el Shaquille és un jugador de pal baix, no? I bé, ens obre opcions, com dic, en atac i en defensa, i a part pues bé, és un jugador diferent als que tenim i si s'acaba tancant, pues, satisfet amb aquesta incorporació. Suposo que davant les dificultats que heu tingut amb els jugadors i pel inici de temporada amb certs dubtes, precisament per això, les dues últimes victòries a la Lliga han fet créixer l'autoestima en aquesta plantilla i podem veure demà un equip diferent precisament per això? Bueno, jo crec que l'equip sempre, no? Sempre que he vingut he tingut la sensació que l'equip millorava dia a dia, no? I no he pensat ni un segon en els jugadors que no estaven aquí. Nosaltres, jo crec que tots els que hem estat dintre en el dia a dia hem treballat molt centrats, fent bé les coses que volem fer, i crec que la línia d'aquesta setmana és la mateixa, no? De treballar, de millorar, d'anar creixent, som un equip nou, encara ens queda marge per millorar. Jo crec que encara no tenim la nostra millor versió, no? I ens estem coneixent dintre de la pista, que és algo que porta el seu període. No sol entre ells, sinó també les idees que el cos tècnic volem, no? I els hàbits que havien adquirit amb altres entrenadors, pues, potser defensivament ells tenien uns hàbits i nosaltres n'hi volem uns altres, no? Pues tot això té el seu procés i crec que des que vam començar fins a dia d'avui, l'equip va millorant, l'equip veus que va agafant aquestes idees. Òbviament, pues, el fet de sumar dues victòries encara reforça molt més el treball diari, que si no les haguéssim tingut, pues, el treball diari estava igual de bé, no? Però sí que és cert que guanya, pues, les reforça, no? Encara et quedes, no? Que el que estàs treballant va per la línia correcta. Al llarg d'aquesta setmana, Gerard, què t'ha ocupat de cara al partit de divendres o de cara a la teva plantilla al Força Lleida? Amb què us heu centrat al llarg d'aquesta setmana? En seguir creixent, no? Que l'equip no es relaxés, no? Perquè a vegades el guanyar et relaxa. En seguir treballant el dia a dia, en seguir millorant, en seguir ficant coses noves, en seguir pensant en el que no va sortir tan bé, en què millorar, i sobretot pensant en el, bueno, en el partit de demà, no? En quin rival ens podem trobar i què és el que nosaltres, què depèn de nosaltres per a que intentar que demà ens surti bé, no? Xavi? Portem 2-1, balanç que potser, que com estàvem en quadre, pocs esperàvem. Tens el Cabas ara, el Shaquille està a punt d'arribar, tindràs el Juan i d'aquí esperem pocs dies. Pot tindre un sostre aquest equip? És a dir, podem lluitar per algo xulo aquesta temporada, per algo, com per exemple el playoff que fa temps que no anem i que no tenim? Jo no hi penso, potser quan portem 10 jornades més, no? Podem mirar quins objectius, no? A dia d'avui jo penso només en el Prat, penso en els jugadors que estan venint, que encaixin bé en l'estil de joc. És cert que pues, no? El Juani encara no pot entrar a jugar, el Marc Hughes ve d'una lesió, no? Ens preocupem del dia a dia, no? Sabem que la Lliga és super exigent, no per dos partits guanyats ara hem de celebrar, ni quan hi perdem dos seguits hem de pensar que som molt dolents, no? Hem de treballar dia a dia, hem de pensar en créixer, en millorar,
I bé, no, crec que guanyar tres partits seguits a l'Aleport costa molt, no? I demà l'equip sortirà guanyat, però no serà gens fàcil. Doncs precisament, Gerard, per enllaçar la tercera victòria seguida, quin partit visualitzes per demà i com poder aconseguir aquesta tercera victòria contra el rival que teniu? Un partit molt dur, no? Un partit molt dur amb un equip com el Prat, que són nanos joves, que si l'últim precedent a la Lliga Catalana pues ja ens ho van ficar molt complicat. Bé, un partit dur. Crec que, sobretot, hem de millorar en aspectes defensius que no ens van funcionar molt bé, sobretot a la primera part del partit de Juaristi, no? I sabem que és un rival que ens exigirà un ritme molt alt, que els agrada jugar amb transicions molt ràpides, doncs haurem d'estar molt bé en el balanç defensiu, en no permetre segones oportunitats al rebot. Jo crec que per aquí una mica estarà la clau, no? I sabem que si no sortim amb l'atenció ni amb el respecte adequat, sabem que, bueno, que el Prat és fàcil que ens guanyi, no? Si no sortim amb l'atenció que requereix aquest partit. Sí, hola, Gerard, em cales el nou reforç, quin pla has traçat? Entra ja la rotació directament, gradualment, com ho gestionaràs? Bé, avui és el primer entrenament que fa amb el grup, no? Només farà un entrenament, bueno, demà farem al matí també una mica de sessió, però porta molt poc temps amb el grup. Bé, forma part de la plantilla ja, si el necessitem l'utilitzarem, perquè ja està en dinàmica, però sí que és cert que, no? Tot el procés aquest de coneixement de sistemes, de coneixement de defenses, pues l'ha d'anar assimilant. És cert que pues avui l'adaptació ha sigut molt bona, però encara s'ha d'aprendre moltes coses. En Marc Hughes, avui ha entrenat, s'ha provat, en principi té bones sensacions, en principi esperem que pugui estar demà. Perdona, no, sí, ja que ho comentaves, la resta de la plantilla, tots els efectius estan bé o has tingut algun contratemps? No, ara mateix tenim el tema del passaport del Juani, no? I bueno, pues el mateix que s'ha incorporat avui, i el Marc Hughes que ha tornat avui a l'entrenament del matí ha tingut bones sensacions i esperem que els altres estiguin tots preparats per jugar.